Bon dia, alumnes! Aquesta setmana, aprofitant que molts de vosaltres dediqueu el temps lliure a la bicicleta, els mestres hem pensat que seria bona idea pensar algun exercici per millorar les vostres habilitats. Esteu preparats? Sí? Doncs vinga, ens fiquem el casc i comencem! El primer que farem serà pedalar en línia recta. Per fer-ho buscarem a terra alguna línia que ens serveixi de referència i intentarem anar per damunt sense sortir. Sí? Vinga, som-hi! Quan us surti a terra, podeu buscar una superfície estreta i elevada per practicar i intentar anar per damunt sense caure. Mireu, un altre aspecte a dominar és el tema dels girs. Sí? I per practicar el que farem serà intentar dibuixar a terra uns buits imaginaris. Sempre fiquem el gir a dreta i a esquerra. Va, que t'ho ensenyo. Quan us surti, podeu intentar fer el gir el més petit possible. A veure si em surt. Mireu, ara farem l'últim, que és el difícil. Ens farà falta una ampolla d'aigua, millor que sigui de les grans, serà més fàcil. El que farem serà deixar-la a terra i intentar agafar-la sense baixar de la bici. Esperem